Blanes acull aquest cap de setmana la marxa esportiva popular més destacada i amb més participants de tot l'any, la Caminada Popular Nit de Sant Bonós. La cursa tindrà lloc el dissabte 16 d'agost a les 10:30 i recorrerà aproximadament 8 quilòmetres passant per tot el municipi. A partir d'aquest dilluns ja es poden recollir els dorsals de les inscripcions online a la botiga Decathlon Blanes de 10 a 1 del migdia i de 4 a 8 de la tarda. La recollida de dorsals s'estendrà fins al dijous 14 d'agost, dia en què també s'obriran les inscripcions presencials que continuaran fins dissabte fins a un límit de 5.500 participants. Una caminada amable que pot fer tothom en família, esportistes d'èlit, però també en família. La qüestió no és fer temps, sinó la qüestió és disfrutar del recorregut i de la nit i que el temps s'acompanyi, que no faci ni massa calor ni massa fred. L'altre dia estava prenent alguna cosa i sentia una persona que li deia jo m'apuntaré a la carrera de Sant Bonós i tu vindràs, i deia és que aquell cap de setmana no hi soc, doncs miraré de venir. Vull dir que fins i tot gent de fora serà fet seva. Jo crec que és una cosa molt popular. Jo de petit recordo passar-ho molt bé corrent i tirant l'aigua i la veritat és que és una cursa popular molt maca, repeteixo, ho pot fer tothom, des de nen petit fins al blanco que guanya o qui sigui, però és una cursa molt blanenca i la veritat és que animo tothom a que surti, a que disfruti, a qui no la vulgui fer per el que sigui, que vingui a veure com arriben els corredors i les corredores, que també és molt divertit. Tot i que la Caminada Popular Nit de Sant Bonós té un caràcter principalment lúdic i esportiu, també compta amb una vessant solidària, ja que la inscripció inclou opcionalment una aportació voluntària. En aquesta edició de 2025, les donacions aniran destinades a l'Associació Acció Feminista de Blanes. Actualment, les inscripcions van a bon ritme i l'inici de la caminada marcarà el preludi de la festa dels copatrons Sant Bonós i Sant Maximià, que se celebrarà del 21 al 24 d'agost.